El Gremi de Bars, Restaurants i Cafeteries de Lloret de Mar habilita una zona de restauració dins el Festival Som de Mar. El Festival de Música Som de Mar permet gaudir a tots els seus assistents d'una zona de restauració habilitada al mateix recinte. Tenim, des de la tapeta, tenim els de Pedapà, tenim la Robata, tenim a la Sal, tenim l'Estudio, tenim la Terrassa del Vella, tenim Pejos Pujol, que també ho està fent la Mar de Bé, tenim una empresa que també es dedica a fer creps, hi ha una mica de varietat. Per segon any consecutiu, el Gremi de Restauració ha arribat a un acord amb la productora U98 per dur a terme tota la part gastronòmica. Vam llançar-ho, tothom s'ha pogut apuntar amb una primera llista i després, en base a les necessitats, la temporalitat, que a l'agost ha sigut una època molt forta, ens ha caigut molta gent, gràcies a Déu que ens ha caigut molta gent, perquè tothom es pensava que la temporada seria com l'any passat. Gràcies a Déu ha sigut una miqueta millor i tots els restauradors de Lloret estan tinguent feina i això el que ha significat és que hi hagi hagut una menor demanda. Però la veritat és que ho hem tret i crec que espero que ho trobarem amb nota, la veritat. La part gastronòmica espera poder proporcionar a tots els assistents una experiència més completa i així permetre gaudir dels jardins de Santa Clotilde des d'un altre punt de vista, per convertir-se en el festival de referència de la Costa Brava Sud. Fitel Network neix a Lloret de Mar el 2012 per estar al teu servei, amb un equip especialitzat i preparat per desafiar els reptes actuals i de futur. És per això que posem al teu abast una àmplia distribució de fibra òptica a tot Lloret de Mar i una oferta molt competitiva de telefonia mòbil, telefonia fixa i televisió. El nostre servei és immediat, fiable i proper. A Fitel Network retallem distàncies i acostem persones. Fitel Network. Sempre a prop teu.